Balears s'ha marcat com a prioritat planificar l'arribada dels doblers que l'Estat destinarà enguany a les Illes Balears. Mantindrà reunions amb entitats bancàries per negociar línies de crèdit destinades a l'empresariat. A més, el president Antic s'ha compromès a encetar les negociacions del nou règim especial de Balears. El cap de l'executiu, Francesc Antic, iniciarà aquest mes la planificació de l'arribada de totes les inversions provinents de l'Estat. Així mantindrà una reunió a Madrid per parlar dels convenis del tren i la platja de Palma. A més, es reunirà amb el delegat del govern i entitats bancàries amb la intenció que a principi de febrer ja es pugui tenir tot el calendari d'inversió fet. Antic ha ressaltat que els doblers que arribaran de l'Estat suposaran un increment respecte del 2006 de més del 200%, amb més, però, que la majoria provenen del desplegament del nou Estatut d'Autonomia. El millor pla de xoc en contra de l'atur i per reactivar l'economia és que del govern de les Illes Balears se coordini, se planifiqui, se practiqui i s'actuï en total agilitat en quant a voce són les inversions. Tenim molt de dobbers per invertir i, per tant, els hem d'invertir, perquè és la millor manera d'ajudar a reactivar l'economia. Antic ha compregut acompanyat del conseller d'Economia, Carles Manera. S'ha compromès a obrir enguany la negociació amb l'Estat sobre el nou règim especial de Balears. En aquest sentit, ha dit que preveuen l'inici d'alguns contactes dins els primers mesos d'enguany. Tot i això, el president Antic ha recordat que tenen molt de marge de maniobra. L'Estatut preveu que les inversions estatutàries arribin fins a l'any 2014 i, per tant, una vegada entri en funcionament el nou règim especial, desapareixen les inversions estatutàries. Per tant, tenim un pla de temps per fer tota aquesta negociació. No? Per tant... El president Antic ha lloat les inversions que l'Estat ha fet el 2009 de 414 milions d'euros i ha recordat que durant el seu mandat s'estan assolint fites històriques pel que fa a l'arribada de recursos estatals a Balears.